L'edifici del Parc dels Bombers és un edifici que finalment el litigi que teníem amb la Generalitat donés la raó a la Generalitat, per tant passa a ser un edifici de la Generalitat, i ells tenen la voluntat de traslladar-hi a l'oficina de treball. En aquest moment l'oficina de treball que tenim al costat dels pavellons, allà a l'Avinguda República Argentina, és un edifici que no compleix amb l'accessibilitat, és a dir, necessites pujar escales, no hi ha ascensor, és un edifici molt envellit, i tenen els recursos, sembla, a l'oficina de treball, és amb qui hem estat en contacte com per arreglar 3 oficines aquest any a tot Catalunya. El Covid ho ha alterat tot, jo no sé, en aquest moment és una de les coses pendents, això estava fantàsticament ben encarrilat abans del mes de març, i com tantes i tantes altres coses, en aquest moment no sabem quan començaran les obres, però jo l'última conversa que vaig tenir encara amb el Departament de Treball i amb el responsable d'aquesta obra era que sí, que es començaria a executar dintre d'aquest 2020. Però bé, aquest 2020, com tots ja saben, se'ns comença a acabar, i per tant no li sé dir en aquest moment quan començaran aquestes obres.